No totes es queden sense resposta, és a dir, alguna vegada hem respost, però sí que evitem, no només en el cas de les cartes d'aquest regidor, sinó en general, en moltes altres entenem que tant el plafó a través del cartipàs, que hi ha una part d'opinió com la comarca que arriba, bé, la gent en tot cas tenen dret a opinar i el que no fem és respondre a tot allò que es publica, perquè pràcticament cada setmana hi hauria 5 o 6 coses, el culpable de les quals és l'Ajuntament. A més, el tema, a veure, Plataforma, de veritat, mereix les seves paraules, és a dir, una cosa és el discurs de tu a tu, que jo l'he escoltat algunes vegades amb els seus regidors, o quan van a visitar una escala, o quan van a visitar un barri, una altra cosa és el que apunten en un paper, cometeixen prou bé. Baixar el nivell de respondre-ho tot és entrar en una dinàmica de donar-los un protagonisme que sincerament pensem que no es mereixen. I fins i tot us diria que, i és veritat, a través d'una, ho he comentat quan he fet la introducció, a través d'una campanya electoral penjant unes banderoles amb aquest missatge que tan simple i que tots el compraríem, no? El primer els de casa. És a dir, escolta, vindràs a diumenge a sopar? No, que he quedat amb els meus fills i primer són els de casa. És un missatge que tots el comprenem i és molt fàcil, doncs et converteixes en la tercera força política en un ajuntament com el d'Olot. Però després pràcticament desapareixen d'escena perquè no tenen cap oportunitat ni de portar res, ni ho fan, ni cap partit, sortosament en aquest país, té ganes de fer coalició amb ells. Jo crec que això és un encert, perquè sí que han tingut molta representació en molts ajuntaments, però no han aconseguit pactes estables en lloc, i espero que així es continuï en el futur. Però després, quan preguntes, fins i tot t'adones que una part important de la ciutadania confon Plataforma per Catalunya com Olot, probablement en altres llocs de Catalunya no, però confon Plataforma de Catalunya amb Ciutadans, és una cosa sorprenent, però hi ha molta gent que ho confon, i al final optes una mica per dir, escolta, no entrem a tot. L'altre tema és el dels rumors, el tema dels rumors, que a més és un tema complex de tractar, fins i tot, aquí tinc una persona que s'hi va dedicar això en el seu dia, hem fet formacions específiques en els nostres tècnics per combatre rumors, que és un tema molt difícil de tractar i que la gent està molt predisposada a creure's coses que si les analitzes en detall són del tot absurdes, és a dir, el fet que pensem que hi ha ajudes específiques per una persona doncs perquè prové d'un altre país, és a dir, serveis socials els ajuden perquè venen de fora, coses d'aquest tipus que si les analitzes en detalls penses, bueno, i per quins 7 sous hem de fer una discriminació positiva doncs d'aquestes persones. I aquests rumors són difícils de combatre. Una vegada em trobava amb el regidor de Mataró, allà va córrer el rumor de que a Mataró els hi pagaven el tabac. Una cosa tan absurda com aquesta, no? I una part important de la gent sobre ell. O tots vosaltres, alguna vegada heu sentit a dir, sí, i el de davant va treure un vale de l'Ajuntament i no va pagar el supermercat. Això és absolutament fals, us puc assegurar, perquè a més és una cosa que depèn de la meva regidoria, que no tenim vals pel supermercat. Però estic segur que encara a la sala hi ha algú, sí, jo ho he vist, ho vaig veure. I és molt difícil de combatre els rumors. I rumors d'aquest tipus n'hi ha. Donar-los-hi una... Jo entraria probablement a debat amb aquest partit si tractessin temes de ciutat que tinguessin alguna transcendència. Jo penso que podrien aportar, doncs imaginem-nos ara que estem parlant del projecte del Firal, doncs tindria tot el sentit del món recollir la seva opinió com la recolliries la d'un altre grup municipal. Però és que en aquest sentit no fan aportacions. Pràcticament tot és desviar-ho al tema de la mesquita, l'islam, vam aprovar el pla de cohesió, un pla que recollia deteccions per ajudar les associacions de veïns, per millorar la convivència, per millorar el vianatge, potenciar el voluntariat, l'associacionisme, un munt de coses. Ens van repartir quan el vam treure un pamflet per tot Olot dient que la pretensió d'aquest pla era convertir Olot en una ciutat musulmana d'aquí 10 anys. Una barbaritat, una cosa. Llavors, entrar en aquest terreny, bé, tens dubtes, però ho he dit al principi, no és que sempre ho tinguem clar en tots els casos, hi ha vegades que no saps si entrant realment els dones un protagonisme que no es mereixen i encara es coneixen més, o si algunes coses les has de combatre. Els rumors els tractem tan bé com podem, és una qüestió complexa de tractar, ho repeteixo.